Aquests últims dies circula per xarxes socials un vídeo del regidor del Partit Popular, Xavier García, teatralitzant de nou amb una ocupació com a tret de sortida de la seva campanya electoral per les municipals del 2023. La política de propaganda d'autobombo, de criminalització de la pobresa i de confrontació entre veïnes amaguen el greu problema de vivenda que patim les classes treballadores i populars de la ciutat. Les ocupacions no són el problema. El problema és l'elevat preu del cost de l'habitatge, que impedeix o dificulta accedir-hi a milers de famílies a Badalona. L'habitatge s'ha convertit en una mercaderia perquè es beneficien especulant pel seu preu fons voltors, grans tenidors i rentistes en general. La falta d'un parc públic d'habitatge a preus assequibles, sumat a la contínua pèrdua del poder adquisitiu de les persones treballadores, genera que cada cop més capes de la població es vegin abocades a l'impagament d'hipoteques o de lloguers, així com les més vulnerables entrin en una roda viciosa de desnonaments i d'ocupacions. El Partit Popular ja ha estat a l'alcaldia i no ha fet res per solucionar el problema de vivenda a Badalona. No podem seguir permetent tenint uns serveis socials minvats de personal i de recursos, que clarament no donen l'abast i són del tot insuficients. No pot ser que la feina d'acompanyament i de suport per a aquestes famílies vulnerables que no tenen alternativa les estiguin fent amb una gran tasca moviments per l'habitatge de la ciutat com són la plataforma Sant Roc Som Badalona, el sindicat de llogateres o la plataforma d'afectats per la crisi. Menys xous mediàtics i més polítiques actives en favor d'un parc públic d'habitatge. Tenim milers de pisos buits a la ciutat i alhora es desnonen centenars de persones tots els anys. Que no ens enganyin buscant falsos culpables i amagant els reals problemes. Sabem que els principals culpables són els grans tenidors rentistes que especulen i mercadegen amb un bé de primera necessitat com és l'habitatge i ho fan amb el beneplàcit, el consentiment i la cooperació dels governs que els hi han facilitat aquesta feina. Davant l'ofensiva del capital i de la dreta més que es posa, no queda un altre que s'organitzin les classes treballadores i populars de la ciutat. No passaran.